i ha entrat Joanet Sabater al seu lloc. A veure si el Reus pot seguir el joc que està fent fins ara, però sense la duresa que està mostrant. I aquesta duresa s'està encomanant el Flix. Passa que el Flix de moment no reparteix. Però si segueixen les coses així, com ja han dit més una vegada, no ens cansem de dir, perquè això és molt important. El Reus necessita guanyar per poder arribar a les semifinals. Si no, el lloc seria pel Tordera, perquè recordem que el Tordera té 10 punts, perquè ha guanyat 5 partits, només ha perdut un, que va ser quan va perdre aquí amb el Reus, i el Reus ha perdut també un partit que va ser quan va jugar a Tordera. Per tant, per poder l'avareix, el Reus és favorable, però recordem que ha de guanyar també avui aquí, perquè si no guanya, el Tordera queda primer amb 10 punts i el Reus si empata amb 9 o si perd amb 8. Per tant necessita guanyar el Reus. S'ha reemprès el joc. Català, Sabalia, cap a Cairo, Guillem Sabater, situat de pivot al quadre, passa en surt. Segueix Sabalia, Català, buscant forat, que no el troba, el tanca molt bé. Cairo, Sabalia, tret de Sabalia i gol! Gran gol de Sabalia, tret llunyà, davant del qual Miqui no ha pogut fer res. Gran gol de Sabalia. A veure si això tranquil·litza el Brau, jugador i capità del Reus Esportiu. I el Reus millora el seu joc amb aquest gol. Hi ha una picabaralla amb Marc. Sabater, Marc que té la palla a Sabater, Sabater li torna alta, que no el vol anar a buscar, l'àrbitre diu que la vagi a buscar, aquest s'ha anat rient. I Marc, el centre, Alberto Mazón, amb gran criteri, el canvia, el substitueix. Veurem qui surt al seu lloc. Bages, Casals. Sortit el número 4, Guiu, que no havia sortit fins ara. Guiu, que recordem, va marcar el partit a l'1-4. Va marcar el primer gol del seu equip. El partit d'anar, el diumenge passat a Flix. Guiu amb la bola, precisament. Guiu, talla molt bé Sabater. Bé, Sabater contra 3 contra 2, Sabalia pel mig, a la dreta Cairo, la bola per Cairo, la perd, ha estat a punt de recuperar, però Miqui molt bé, i Guiu també, entre Miqui i Guiu l'hem pogut desfer l'atac del Reus. Bages. Guiu. Se juga amb la bola, cap a Bages. Bages, Guiu. Bages. Falta de Sabalia. Estaven tancant Sabalia i Cairo, al final han provocat falta. S'ha quedat clarament sobre Casal, s'ha fet. Guiu. Bages, Guiu. Bages. Falta provocat molt bé Sabalia tapant sortides de Bages, s'ha quedat al racó. Falta favorable al Reus. 14 minuts, un segon per la fi del partit. Reus 5, Flix 4. Català amb la bola. Tret llunyà de Català, ras, però que ha vist molt bé Miqui. El desviar cap a Casals. Segueix Casals. Ha bat un pèl massa la bola, ha caigut, no ha passat res. Ja estava Cairo, l'he pres Climent. Climent se'n desfà molt bé de Català i de Sabater. Té desviat i el rebuig se la tanca cap a Cairo. Cairo Sabater, segueix Cairo tot sol. I falta de Guiu. Atenció a Sabater. Atenció que Sabater s'ha enfadat molt degut a que després de l'entrada de Guiu sobre Cairo, Miqui segons Sabater i segons el mateix Cairo sembla que tingués l'estic especialment posat, s'ha enfadat molt. Sabater ha anat allí, ha empenyat els dos jugadors i tarja blava directe cap a Sabater. Tarja blava directe a Sabater. Tarja blava. No s'ha pogut controlar Joan Sabater. Sembla haver per 2 minuts. I al seu lloc torna a sortir José Martinazzo. I tarja groga a Miqui. Tarja groga al porter Miqui. I blava per l'expulsió de 2 minuts per Joan Sabater, que ha marxat com una bala cap al porter i cap a Guiu, degut a l'entrada que havien fet a Cairo. El joc s'està endurint molt i això no és bo. Va a la sacada el Reus, Cairo i Martinazzo.
Martinazzo que rep la bola. Darrere la porteria de Miki. Segueix Martinazzo. Enrere cap a Sabalier. Té llunyà Sabalier. Desvia amb el guà esquerre. Molt bé Miki. La bola per Casals. Guiu. Bages. Casals. Davant d'ell Martinazzo. Segueix Casals amb la bola. Deixant per Guiu. Casals. Tret llunyà de Casals, que ha desviat amb el Guà. Gual, que el rebut s'ha pot d'anar per a Climent i aquest s'ha distret, si no hagués pogut marcar el gol. S'ha de la defensa també del Reus Districte. Ataca el Reus, català. Per Sabalier. Sabalier. Cairo. Català. Des de català, llunyà, rebut amb els peus, molt bé Miki. Ataca Casals, davant d'ell Sabalier i català. Enrere cap a Climent. Climent se surt molt bé de Martinazzo. Tret molt de collera cap a Gual, que ha vist molt bé i ha pogut aturar. Desviant cap a Sabalier, que ha passat sobre Català ja. Català, Sabalier. Català. Sabalier. Martinazzo. Per Cairo. Sabalier. Intenta estar al mig del quadre. Català. És Català. Tenta Català. Gol! Gol de Català! Gol de Català! Gran gol de Català! Molt bé fent Martinazzo a la pantalla el defensa d'aquella banda del Flix i ha deixat un gran forat perfecte que Miki no ha pogut veure i gran tret de Català per alta i del mig de la porteria. 6-4, primera gran avantatge i màxim avantatge que ha tingut qualsevol dels dos equips, 2 gols. 6-4 a favor del Reus, a veure si això segueix així. Guiu, Bages. A veure si això també fa tranquil·litzar els ànims dels jugadors a la pista. Bages, està per Cairo, falta. Falta de Bages, altre cop s'ha tornat a tancar el racó. Sabalier, Català. No cal restar, s'ha tranquil·litzat una miqueta. Català en altre cop. Sabalier. Català, Cairo, que avui no ha marcat. Ni ell ni Martinazzo, els dos màxims jugadors del Reus, avui no han sucat. Martinazzo, perdó davant de Climent, recupera Bages. Bages cap a Raigos. Era Guiu. Climent. Recupera Cairo, perdó davant de Bages. Bages, l'atura molt bé. Gual, allunyat davant de la pressió de Climent. Atenció, ataca el Reus. Climent, perdó. Cairo, Sabalier. Sabalier. A la part exterior de la porteria, rebut per Casals, llarg cap a Bages, Bages té i gol! Gol de Casals, perdó, era Casals, que per sota la porteria, per sota els petits de Neme Gual, se li ha colat la bola. Gol de Casals. Casals, que avui ha marcat 2 gols, que va ser també qui va marcar el segon gol a casa seva, Flix, el que representava el 2-7. 6-5, queden 10 minuts. A veure com afronta el Reus aquests darrers 10 minuts. Sabalier. Català. La busca un forat, no el troba. Passa enrere cap a Sabalier, que no ha pogut controlar bé. I anti-hoquei del Reus. Traurà Guiu pel Flix. Guiu cap a Bages. Fins que rep. Bages, Guiu. Climent. Guiu. Casals. Guiu. Té allunyada Guiu, que ho veia molt bé. També igual. Climent pressionat per Sabalier. Falta de Sabalier. Climent, enrere cap a Bages. A punt de l'anti-hoquei. Puc controlar. Segueix Bages. Ja cap a Climent. Climent davant d'ell Martinazzo, enrere cap a Casals. Casals, Guiu. Casals, Bages. Casals, Bages. Cap a Guiu. Buscant un forat al Flix per la defensa del Reus. Aturat molt bé
I tarja groga. Tarja groga, anem igual. Tarja groga, anem igual. Ja dèiem que el joc que es anava embrutint per part dels dos conjunts no podia ser res de bo. I aquí les conseqüències a la lluita falta aquesta intencionada i dura s'ha d'ensenyar en tarja. Casals, sobre Bages, Climent, Bages, Guiu, pressionat per Martinazzo, pressionat ha perdut davant de Sabalia, passada llarga cap a Cairo que no ha arribat, el Flix està tancat, és la bona posició del Reus, Cairo, enrere cap a Català, Martinazzo, passant per el porter de Miki, cap a Cairo, Cairo enrere cap a Català, Sabalia, i anant fent la roda dels jugadors del Reus, que han forat, però ho pot xutar, Català, Català, Sabalia, i gol! Gol de Sabalia! Es havia tirat molt bé a terra Casals, però ha tocat la bola, l'ha fet botar una miqueta i això sembla que ha despistat una miqueta a Miki, que la bola ha arribat botant i passant per sota el cos. I Alberto Mazón des de la banqueta donant ànims al seu porter, que tranquil. 7-5, manquen 8 minuts 45 segons. Cada vegada sembla que la victòria a les semifinals de la Lliga Catalana ha estat més a prop del Reus. Bages. Bages, s'ha tallat molt bé Martinazzo. Martinazzo. Atenció. Atenció, sembla que l'ha pres fent-li mal. A Casals aquest s'ha girat, ha pagat un cop. I Blave directament a Casals. 2 minuts fora a Casals. 2 minuts a Casals. Segona part, als 17 minuts de segona part, targeta blava a Casals. Quan s'havia produït un canvi feia poc, havia sortit de la pista Raigoso. Semblava que per Climent, efectivament, ja ha entrat, sembla que Frank, a veure si podem bufar, efectivament, es tracta de Frank, que ha entrat en substitució de Casals. Però amb la jugada, Martinazzo ha pres la bola, sembla ser que Casals s'ha fet falta, s'ha aixecat i ha posat un cop d'estic. S'ha vist si s'ha ensenyat amb targeta blava directa, que era inevitable, lògica, ha sigut una agressió. Sabalia, comptant la bola, Sabater està a punt de tornar a entrar, s'ha calmat aquests 2 minutets i algun minut més que ha estat per part del segon de la banqueta, l'ha servit per calmar. Sabalia, Català, Sabalia, Cairo buscant un forat, Martinazzo al mig, no l'ha trobat, no pot passar-li, ara sí que li passa Cairo a Martinazzo, Català, Sabalia internant-se. Atenció, picabaralla entre Guiu i Martinazzo, Sabalia va separar Martinazzo, veiem com acaba això, hi ha hagut una falta per elevació d'estic, passeixen les picabaralles entre Martinazzo i Miki. Aquí perdrem, ja veurem qui perd. Ha ensenyat targeta, sembla que estava a punt d'ensenyar targeta a Martinazzo, ja veurem qui més. Sabalia jugant amb els jugadors del Flix, l'àrbit també assenyalant. A veure, temps mort, quan l'àrbit Rasquera parla per l'àrbit López, el que parla amb Martinazzo, i Rasquera el que està amb Guiu. A veure, el senyor López que indica. A veure, temps mort, al final tot ha acabat amb temps mort i a més Martinazzo a la banqueta. Això s'està complicant molt, el joc s'està embrutint i això no pot ser. Fem un petit repàs, amb tan sols 17 minuts s'han mostrat 6 targes, 4 de grogues i 2 de blaves, i tenim el dubte que quan hem estat la targeta blava a Sabater i la groga a Miki, tenim els nostres dubtes que hauríem de confirmarem i mirem d'informals. També possible targeta groga a Guiu, que també s'estava implicat en la falta, personalment no ho creiem, perquè qui està més implicat ha sigut Miki i Sabater. Miki amb targeta groga i Sabater amb targeta blava.
manquen 7 minuts 48 segons perquè acabi l'encontre. Resultats: Reus 7, Flix 5. Aquest resultat, tornem recordant que a vegada més el Reus es classifica per jugar a les semifinals de la Lliga Catalana juntament amb els campions dels altres 3 grups, que serien el grup 2 el Futbol Club Barcelona, el grup 3 el Noia i el grup 4 el Voltregà. La gran sorpresa que em poden notar ha sigut en el grup 3, on entrava el Noia i l'Igualada, on l'Igualada semblava a priori aquest equip més potent que el Noia, sobretot degut als problemes de començament de temporada que sembla que arrossega l'equip del Penedès, però al final no, sembla que la pista no hi són. Veiem al final el torneig internacional de Blanes, primer el grup aquest, i on hi ha hagut molta també igualtat sota en el grup 2, on el Barcelona i el Vic tan sols han empatat els gols, els dos equips han guanyat dos partits, n'han perdut un i n'han empatat un altre, i on hem empatat amb 5 punts, per el gol average ha sigut favorable al Futbol Club Barcelona, amb 33 gols a favor i 19 en contra, o en Flix en canvi 22 a favor i 27 en contra. Aquesta ha sigut la gran diferència que hi ha hagut perquè el Barça es classifiqués, el gol average. Sabem que el Barça enguany un gran equip amb els jugadors que tenia l'any passat, Benteo, Llorque, Pauls, Ayat, Josep Benito i el Javi Jiménez, els dos procedents de l'Igualada. Però el joc aquí al Reus ja s'ha renodat i anarem a atac. Seguim atacant el Reus. Català, Sabater, punt de perdre, tre cap a Cairo, Sabalia, Flix ha passat a defensa individual, que ja Flix no s'ha donat massa bon resultat, veiem aquí com el soci dona. Sabalia, xuta, desviat amb la punta del guà esquerre, Miqui, el suficient, desviar la bola, hi ha hagut falta favorable al Reus després. Sabalia amb la bola, Cairo, Català, Sabalia, Cairo, buscant forat, no hi ha altra vegada anant movent els jugadors. Català, per l'esquerra, intenta xutar, rebutja Raigoso i atura molt bé. Baixes amb la bola. El jugador que està jugant tot el partit, un jugador molt ferm, s'està agradant molt aquest, juntament amb Miqui. Raigoso, Guiu, Guiu, per Baixes, tret de Baixes que desvien les botes de Sabalia elevant la bola, bola alta que ens han anat els col·legiats perfectament. Sacarà Raigoso, Guiu, Baixes, i semblava una jugada assajada però que Sabater ha pogut desviar molt bé. Falta, atenció, bola alta que ha tatuat amb la mà Català, però sembla que els àrbitres han intentat que era per defensar-se, que no és a la cara, i tan sols han pitat falta, no han pitat penalti, que si hagués sigut intencionada seria penalti. Guiu parlant amb el senyor Rasqueda, demanant-li penalti i explicacions. Allà el Reus, atenció, contraatac, Sabalia, 3 contra 2, veu que no pot, té res a fer i atura molt bé el contraatac. Català, Cairo, Sabalia, Català, Sabalia, dona el tom per la porteria de Miqui. Sabalia, Sant Català, Sabalia, Sabater, Sabalia, tornant a donar el tom per darrere, seguim buscant forat, no troba el forat dels jugadors del Reus. Català amb la bola, Sabalia, cap a Cairo, però Baixes en falta però ha pogut aturar el tret de Gabriel Cairo. Però també ha actuat tot el partit juntament amb Sabalia. Cairo sobre Català, Sabalia, Sabater, Català, Sabalia, intentant fer la trena amb Cairo, però Baixes altre cop, aquest cop amb els petits a terra, ha parat això i ha parat la bola i ha provocat falta. Sacarà Sabater sobre Cairo, ficant a distància el senyor Rasquera, regat la falta ja. Cairo, Sabalia, dret cap a Català, Tudé i para molt bé Miqui. Atenció, ha estat a punt el Sabater després d'aquesta gran assistència de Sabalia, mig en col·laboració amb el defens, amb el Baixes, defensa la bola, però Miqui molt atent ha pogut desviar-la.
Guiu. Xut de Guiu desviat. Recupera molt bé el Cairo. Atenció, ha hagut un canvi, s'ha retirat Bages, ha entrat Climent. Sembla que s'ha jugat tot pel tot el Flix, traient a un defensa com és Bages i fent entrar a la pista a Climent, un jugador atacant. I s'ha donat dos censurs, ha marcat dos primers gols i sembla un jugador molt perillós en atac. Marc, Guiu, Marc. No s'ha donat compte que la pilota es posava en joc, queda en segon i al final la bocina. Tornar a sacar el Reus i ara, a veure, ara sí, efectivament, ara sí. Final del partit, Reus 7, Flix 5. Quan fem un petit balanç del partit, 0 minut 3 Climent, 1 minut 6 Català, 2 minut 7 Sabalia, minut 10 2-2 per part de Climent, minut 15 2-3 Casals, el 3-3 al mateix minut per Català i al minut 20 Sabalia feia el 4-3, així s'arribava al final de la primera part. I la segona part, als 9 minuts, Bages ha aconseguit el 4-4, el 5-4 l'ha aconseguit Sabalia al minut 10, Català al 6-4 al minut 13, 2 minuts després Casals aconseguia el 6-5 i 2 minuts després Sabalia aconseguia el 7-5 final. Escolti els aplaudiments pel Reus, que està classificat guanyant aquest partit per les semifinals de la Lliga Catalana, que es confrontaran amb el Barça, amb el Noia i el Voltregà. Això és tot, senyors, recordant que diumenge a 2:15 tenen una cita aquí al pavelló del Reus, el partit de Lliga, que enfrontarà a 2:15, recordem, el Club Patí Reus Deportiu amb la Mana Mollet. Fins al proper encontre que els oferim. Bona nit.